dies de Pasqua va reunir-se molta gent a escoltar parlar el profeta de Natzaret. No tenim prous aliments, què farem amb tanta gent? Era per complanya un ramat sense pastor, doncs que mengin amb nosaltres, va dir el mestre. Reuniu els pans que tenim, uns quants pans i 7 raïms, i els va manar que formessin 50 files de 100. Va beneir aquells queviures i els va partir per començar a repartir, fins que van menjar els 5.000 amb la seva herència. Una força va fluir, el poder de Crist de Déu aquí en la terra. Amb això va demostrar que fam no s'ha de passar. Porten uns quants peixos per si els vol multiplicar, i amb les mans va prendre la substància morta sense la força vital per poder-ho comparar. Van saber la diferència entre aquells dos aliments. El pa i els fruits estan vius i els peixos no. És per la força vital, la substància espiritual. Van beneir aquells queviures i els va partir per començar a repartir, fins que van menjar els 5.000.